Oriol? Bueno, aviam, diguem-ne que hi ha uns quants elements estratègics, òbviament, que s'han de tenir en compte. Val? Estructures, diguem-ne, protecció de les institucions, això primer. És a dir, la clau és que el govern de la Generalitat continuï treballant i, per tant, és probable que si hi ha ordres de detenció, doncs, òbviament, no s'ha d'impedir, no? que es puguin portar a terme. Després, hem de veure en quin moment hi haurà. Segurament hi haurà edificis del govern espanyol que té determinades funcions que en el moment de la independència passaran a formar part de l'estat català, no? Tribunals de justícia, administracions tributàries. Si hi ha alguna entitat financera, per exemple, doncs que no obeeix els decrets que firmi la Generalitat, doncs seran intervingudes, oi? És el normal. Llavors, tot això doncs, ja es anirà... Són qüestions que apunten cap aquí i evidentment, en detall, haurà d'haver-hi la pròpia administració catalana qui desenvolupi en detall quins són els punts que s'hauran de tocar. Hi haurà qüestions que s'han de fer també de tipus intern. Per exemple, hi ha uns cossos, diguem-ne, de seguretat, Mossos d'Esquadra, altres que no són de seguretat, però de protecció pública, com bombers, etc. S'ha d'assegurar uns comandaments que, diguem-ne, siguin lleials a les decisions que es prenguin. Això pot significar... S'han de preparar totes aquestes qüestions, és a dir, clar, no podem tenir un comandament dels Mossos d'Esquadra que estigui preparant com detenir algú, el president de la Generalitat, si és que li ordenen des de l'estat espanyol, que és el que el senyor Trapero va dir que estaven fent, no? Diguem-ne, aquestes qüestions no poden ser. I, de fet, hi ha elements... Recordeu quan va haver-hi el referèndum que la Clara Ponsatí va agafar les competències de tots els centres públics. És a dir, li va treure les competències dels centres públics, dels directors de centre, i les va assumir ella. Això també es pot fer en el cas de la seguretat. Pots assumir les competències temporalment. És a dir, hi ha qüestions que es poden fer. Llavors, entrant al detall, dependrà en el moment de com s'arriba aquí. Jo soc dels que també crec que si tu realment estàs absolutament determinat a fer quelcom i l'Estat ho sap, això també canvia d'alguna manera la capacitat de repressió de l'Estat. L'Estat pot actuar o pot en un determinat nivell de repressió si creu que aquest determinat nivell de repressió pot aconseguir els seus objectius. Ara, si l'Estat sap que aquest nivell de repressió no només no aconseguirà els seus objectius, sinó que segurament el que farà és encara generar, diguem-ne, més simpaties cap a la nostra pròpia causa, doncs és probable que s'ho pensi. És a dir, potser si l'estat espanyol hagués sabut que l'1 d'octubre anava a culminar amb una declaració d'independència efectiva, doncs igual no hagués enviat uns quants policies a atonyinar electors. Ara, si pensava que fent allò hi hauria una part de la classe política catalana que diria doncs ara ja l'1 d'octubre ja no val perquè, mira, veus, uns quants col·legis no ho hem pogut fer, no ens han atonyinat, no sé què, que de fet era una miqueta, jo crec, el pla, no? El pla era... La classe política catalana, que ho ha dit, que el que pretenia era una negociació, era forçar una negociació amb l'Estat, el problema és que el poble català va superar les expectatives que tenia la pròpia classe política catalana en relació a l'1 d'octubre. I per tant, clar, quan es protegeixen els col·legis, s'efectua la votació, participen més de 2 milions de persones, aquí és on es van trobar amb la patata calenta de la declaració d'independència, que estava a la llei que convocava el referèndum. Llavors, amb aquesta patata calenta no van saber què fer. Tot el mes d'octubre, aquesta patata calenta ja vau veure que no sabien què fer-ne. La van suspendre primer, després van acabar signant amb un soterrani, signen la declaració d'independència i se'n van de cap de setmana tots. Bueno, va ser un desastre. Assumim-ho, reconeixem-ho i a partir d'aquí anem a fer les coses la propera vegada més ben fetes. Llavors, però sí, hi ha molts elements. Jo tenia apuntat uns quants, però estic expressant, diguem-ne, opinions personals. Això requereix que les persones de cada àmbit comencin a dissenyar com és la implementació del nou estat. Molt bé. Sí, però hem après molt. És a dir, per lo bo i per lo dolent, quan una cosa no arriba, doncs també et permet, t'ensenya una mica el que has de fer.
Jo crec que si ara li demanem a un consolat o als Mossos d'Esquadra que es vagi preparant per la independència i tal, crec que ho tenim bastant fotut. No sé si més amb els Mossos d'Esquadra que amb els consolats, però ho tenim complicat. El cas és que el que ens ensenya l'1 d'octubre, el que està explicant ara l'Oriol, és que això va de baix a dalt. És a dir, és amb la pressió social, el polític pren la decisió que en aquell moment no hagués pres mai. Però aquell dia la pren. Per què? Perquè en aquell moment es dona compte que l'empenta social l'obliga a fer-ho. És en aquest moment en què potser el consolat t'obre la porta. Abans no te l'obrirà. Però si tu tens l'empenta aquesta, ja d'alguna manera ja estàs facilitant que el polític que està dubtós es decideixi. Jo crec que ve una mica per aquí. O sigui, som nosaltres els que... Potser el dia 28 d'octubre és una pregunta que segurament molts de nosaltres ens fem, no? Què hagués passat si el 28 d'octubre ens haguéssim posat tots davant del Palau de la Generalitat, del Parlament, a tot arreu, no? Com hagués acabat això? Ens podem fer una idea, no? Però és veritat que l'estat espanyol va esgotar molt la paciència d'Europa amb l'1 d'octubre. Tornar a repetir una cosa així el dia 28 d'octubre crec que hagués estat un error. I potser que ara ens hagués beneficiat una mica els que volíem el nostre objectiu. Però clar, no podem parlar d'una cosa que no hem vist i no ha passat, no? Però hem après. Per tant, anar a un consolat ara a dir-li, escolta, quan el dia tal em posi jo a defensar la independència m'obriràs la porta, et dirà que no. Però el dia que ell vegi que estàs davant de la porta i no et bellugues i que portes darrere teu 2 milions de persones, dirà, bueno, passeu. Llavors, arriba un punt en què crec que és la pressió social la que fa canviar moltes dinàmiques d'aquella comoditat que parlava abans. Jo crec que va per aquí. Bé, jo només afegir-me al que s'ha dit, no repetiré res ni contradiré res del que s'ha dit, sinó que voldria afegir un element més, la independència, fer efectiva la independència, quan és sense permís, diguéssim, comporta disputar-li el poder a l'Estat. És a dir, l'Estat assumeix que té el poder sobre el territori de Catalunya i sobre els ciutadans de Catalunya i nosaltres hem d'exercir el poder en contra d'aquest poder que té l'Estat establert. L'exercici del poder es basa en una cosa bàsica, que és que la gent et reconegui el poder. És una cosa molt difícil d'explicar en paraules, però és molt fàcil d'entendre. És a dir, qui mana en un lloc és una cosa que tothom l'entén molt fàcilment. I quan l'1 d'octubre tens el president de la Generalitat que diu a Catalunya es farà un referèndum, hi haurà urnes i paperetes a tots els col·legis, a tots els pobles, a tots els barris, i a Madrid hi ha un senyor Rajoy que diu a Catalunya no hi haurà cap referèndum, no hi haurà urnes, no hi haurà col·legis, no hi haurà res, tu quan aquest dia t'aixeques al matí, esmorzes, poses la tele, obres les finestres i veus el que està passant, veus qui mana. No? Perquè un president t'ha dit no passarà res, un president t'ha dit hi haurà un referèndum, tu surts a mirar i veus que hi ha un referèndum, per tant entens perfectament qui mana. Per tant, la independència és així. És que tu poses la tele, obres la finestra, surts al carrer i veus qui mana.